Ibernix, més coneguda com a BDP Software, és una empresa que va ser creada a Puigcerdà l'any 1996 per un grup d'enginyers. El seu àmbit és estatal, tot i que també té clients a Sud-amèrica, Marroc i Andorra. BDP Software és una empresa que es dedica a la fabricació i disseny de software per tecnologia tàctil per terminals punt de venda, tant per a l'hostaleria com pel comerç. Podem afirmar que és una de les empreses líders en aquest sector, havent venut més de 70.000 llicències des de l'any 2001. Una de les característiques que diferencien BDP Software és la potència i la simplicitat en l'utilització de les seves funcions i el servei que dona a més de 3.000 distribuïdors en el manteniment i posta en marxa de les instal·lacions. El futur de l'empresa passa per utilitzar les darreres tecnologies del mercat.